decir que aquí no ha habido ninguna negligencia, ninguna negligencia. I no heu contestat. Des que arriba el fax de matí fins a les 9 de la nit no fareu res. No fareu res. I heu dit als veïns que no ficareu en marxa el protocol perquè el protocol sobre s'instal·la o s'hi deixa la neta roja. I això és una mentida com una casa. I heu fet el protocol. Tu has fet el protocol, l'has llegit? Fica. Se dice en qualsevol de les 4 impostos. Has enganyat els veïns, Eduardo. Els has enganyat.